La Trinitat Nova estrena un nou equipament, un casal de barri provisional a la Casa de l'Aigua. Però guanya molt més. Se n'han recuperat com a museu els dipòsits d'emmagatzematge i distribució d'aigua, després d'una restauració respectuosa amb la història i l'estil modernista, i un sanejament dels dipòsits i túnels. Tot el, el tema estructural estava bé, un pilar trencat a atracció, però en, en general que és el dipòsit, l'única cosa sorpresa és que hi havia aigua i que un dipòsit que teòricament no està sense ús i que no hauria d'entrar aigua, resulta que tenia doncs, quasi un metre d'aigua en tota la longitud, que era moltíssima aigua. I, doncs, part de la intervenció que hem fet ha sigut aixecar tota aquesta coberta per poder evitar que torni a passar. Les instal·lacions tenen una capacitat de 10.000 metres cúbics d'aigua, amb els quals es va vestir part de la ciutat entre 1919 i 1989, en coordinació amb la casa de l'aigua idèntica situada a la Trinitat Vella. L'aigua circulava entre les dues cases per aquest túnel sota l'actual Meridiana, que ara es podrà visitar un cop sanejat i recuperat el sistema de ventilació. L'únic que hem fet ha sigut sanejar-ho, netejar i recuperar-lo, que és la, la manera tradicional de com funcionava, que era permetent que l'aigua de l'aigua ...l'exterior, entri a dins i canalitzant-la. Queda pendent de rehabilitar aquest altre tonal... ...que pujava a muntanya amunt cap al pont dels Tres Ulls. Un pont que Roman enterrat des dels anys 70... ...i que ara es desenterrarà. Tothom el donava per perdut. Formava part de l'aquaducte de l'Almoncada. A partir d'aquest lloc, que era el punt més elevat, s'havia doncs, de dirigir doncs, cap a Vallcarca. I a partir de Vallcarca doncs, hi ha doncs n hi havia el repartiment doncs, per tot Barcelona. Però li va faltar allò, l'empenta final per poder-lo inaugurar. va, per tant, no ha funcionat mai. Tot i així, els veïns de la Trinitat Nova el van adoptar com a símbol del barri. Ara, el projecte de les feixes agrícoles preveu convertir-lo en un mirador.